molt cansats perquè ens he llevat a les 2 del matí, llavors ens ha tocat l'escala a Istanbul, on hem estat 4 hores, i llavors el vol cap aquí, que també ha sigut 7 hores i ha sigut bastant llarg. Estem bastant cansats, però bueno, acabem d'arribar aquí, la rebuda ha sigut molt bona i ara ens queda un bon sopar, així que perfecte. La veritat que ens fa molta il·lusió perquè hi ha un esperit de grup, hi ha aquesta barreja de partit de futbol, d'ambient solidari, de portar molt gènere que hem pogut aconseguir de gent d'allà, que diu, ostres, tu, la gent no és solidària, home, si la provoques, si els expliques, si s'ho creuen, la gent ho és. Només cal tocar aquesta fibra, no? I la part turística, vull dir que en el fons farem aquests 3 punts, turístic, solidari i esportiu. Què més podem demanar? Jo vinc d'aquí amb els meus problemes de cada dia i estic aquí a disfrutar com un nen. Ens aixecarem d'hora, bastant d'hora, perquè tenim un dia llarg de camí. Cap a les 5:30 esmorzar, a les 6 intentar estar ficats als autobusos i carretera cap al nord fins a arribar a Natitingú. És una ciutat bastant al nord del país, uns 500 quilòmetres d'aquí. Doncs allà ens instal·larem a l'hotel, descansarem una miqueta i anirem cap a entrenar. El polo de color pistatxo per diumenge. Cada un que es posi el polo que vulgui. Sisplau, per diumenge pel reportatge. Vale? Bona nit. Asimtumiseni makhulwa elixesha sisemhlabeni asimtumiseni makhulwa elixesha sisemhlabeni asimtumiseni makhulwa ungani nina ungani nina asimtumiseni makhulwa elixesha sisemhlabeni asimtumiseni makhulwa asimtumiseni makhulwa asimtumiseni makhulwa elixesha sisemhlabeni asimtumiseni makhulwa elixesha sisemhlabeni asimtumiseni makhulwa ungani nina ungani nina ungani nina elixesha sisemhlabeni asimtumiseni makhulwa elixesha sisemhlabeni asimtumiseni makhulwa asimtumiseni makhulwa asimtumiseni makhulwa ungani nina ungani nina ungani nina elixesha
Ha sigut una rebuda impressionant. Ha vingut molta gent del poble, aquí ens han rebut amb tambors, amb balls, i bueno, ha sigut molt emotiu i bueno, la veritat és que molt emocionant. En réalité, le rêve est devenu une vérité et ça sera que nous sommes très fiers. En principio no lo habían tomado en serio. Pensaba que era una broma. Desplazar 30 personas desde Cataluña hasta aquí, jugar un partido 42 grados y todo eso, pero ahora se están dando cuenta que realmente era algo serio y que sois cumplidores. Ah, muchas gracias. Au nom de tous les joueurs, au nom de tout mon bureau, vraiment, je les remercie beaucoup. No hay palabra más que gracias para agradecer el esfuerzo. Voici devant nous, devant l'Espagne, devant les hommes de l'Espagne, nous sommes très fiers. No están acostumbrados a palpar, a tocar gente de España, a poder jugar un partido, solamente lo ven por la tele y ahora tienen la oportunidad única de poderlo vivir en directo, que es algo alucinante. Ce n'est pas un rêve, c'est devenu une réalité. Ya no es un sueño, es una realidad. On les a vus de nos propres yeux. Estáis aquí con nosotros, que nos pueden tocar. On souhaite que cette amitié soit continuelle. Que están deseando que este clic, esta amistad que están haciendo entre Djougou y nosotros sea duradera. Nous, de Djougou, nous avons été extrêmement heureux du fait que la diplomatie sportive met sur la place publique notre chère commune, notre localité Djougou. Que es algo único, que a través del fútbol podamos poner gente tan diferente junto en un mismo espacio y no para pelear, sino para convivir, para una fiesta. Muchas gracias. Muchas gracias. Muy contentos. Muy contentos. No, perdona.
Bueno, més que res hem intentat totes les formes possibles de venir al camp, més que res per conèixer-lo, per estar sobre la gespa, tocar-la, trepitjar-la i adaptar-se mínimament i treure'ns una miqueta tota la pallissa de viatge d'avió, d'autocar, més que res per estirar musculatura, agafar aire una miqueta i agafar una miqueta les primeres sensacions, una miqueta. Més que tocar pilota, més que escalfar o fer una miqueta, sinó és una cosa general per acondicionar una miqueta el cos i demà està a tope. Demà a les 4 de la tarda estarem per sobre de 30 graus. Clar, això no estem acostumats, venim de l'hivern, venim del fred, llavors tenim molt poc temps per adaptar-nos, llavors això pot donar algun cop de calor, pot fer pujar la temperatura del cos i pot fer una mala passada amb algun jugador. Llavors intentarem hidratar-nos molt, amb gel a la mitja part i a la banqueta, intentar baixar la temperatura corporal perquè ens afecti el menys possible. Falta uno dentro, va. Xavi, va, que te va bien. Va, porter, va. Va, un poco serio, tío. Ya que no estamos aquí. Il faut d'abord dire que je voudrais, au nom du ministre de la Jeunesse, des Sports et des Loisirs, les remercier et que pour nous, au-delà du match, c'est un partenariat qui est en train de se nouer entre l'équipe de Ramassa et puis les Panthères de Djougou, et plus précisément entre le Bénin et l'Espagne. Non mais pour moi c'est une grande joie. Parce que c'est pour la première fois que nous accueillons un club étranger espagnol sur notre territoire. Je pense que c'est une grande joie pour nous. Jo crec que comparar anys és complicat perquè l'any passat va ser la primera vegada que es feia una cosa d'aquestes característiques i aquest any és la primera vegada que es fa aquí a Benín i la veritat és que és Àfrica molt profunda i s'ho prenen molt en sèrio. Per ell és qüestió d'estat. O sigui, jo també tinc la sensació que aquí busquen tant el detall, tant a l'africana, però busquen tant perfilar que de vegades es passen perquè, evidentment, no deixen de xocar dues cultures, que és l'europea, que tenim uns paràmetres, i és l'africana, que li agrada improvisar, i és el que estem veient en aquest viatge. Jo crec que s'està fent història, sincerament. Potser poden ser paraules molt grans, però jo crec que s'està fent història. Jo crec que portar un equip al final no és només un equip, és una zona, és tot un conjunt de... no sé com dir-ho. Portar-lo a Benín, ni molt ni menys, ni més ni menys, portar-los a Benín, al cor d'Àfrica, portar-los a jugar un partit de futbol, que la pilota sigui al final el nexe d'unió entre dues cultures, jo crec que això és realment fer història. I serà història, com deia un company meu, potser no quedarà en els anells dels llibres, però quedarà la història del cor de cadascú de nosaltres. Arriba un moment que dius, ostres, realment, quina moguda han lograt aquestes dues persones per moure tot aquest, tant aquí a l'Àfrica com allà a Catalunya nostra, no? Vull dir que ha sigut inimaginable.
brutal, brutal. L'equip humà és sensacional i les ganes de viure-ho com una experiència única és igual per tots. I crec que el partit i l'ambició per guanyar és el de menys i el sentiment de ser-hi aquí tots replegats en un altre continent és al·lucinant. Estem a puntet de marxar al camp amb ganes de que arribi el partit, que és el que volíem fer, i l'equip per l'ocasió està superficat en el partit, amb confiança, sabem que patirem bastant però amb ganes de treure un bon resultat. Sí, boludo! Ens espera una bona aquí al camp, ara el partit. Es veu que ja m'han comentat que hi ha nois esperant des de fa 4 hores i jo, evidentment, soc de l'Ametlla del Vallès i això no ho he viscut mai allà. Per tant, tinc moltes ganes de començar el partit, però molt nerviós, realment. Diguem una miqueta si voleu com ens hem de moure, tot això i ja està. Cuando lleguen fuera, a borde del área, no hace falta nada mucho. Todos, cuando jugamos un partido de fútbol sala, cuando vamos a una pachanguita, donde sea, yo creo que a nadie le gusta perder. ¿Vale? Imaginaos aquí, que salimos el jueves a las 3 de la mañana en las Franquesas, nos metimos un tute de la hostia, ayer 12 horas en el bus, todo muy bien, cansado, pero ahora viene lo que nos gusta. ¿De acuerdo? La mejor forma de pasarlo bien es respetando al rival, es ir a muerte, no respetar solo a ellos, sino a la camiseta que llevamos, al compañero de al lado, ¿vale? Pensar que si yo, porque lo que sea, no llega un balón, tengo que estar tranquilo porque va a llegar el de al lado, que si no llega Guerra tiene que llegar Albert, si no llega Albert tiene que llegar Viñolas, y si no llega Viñolas tiene que llegar Ángel. ¿De acuerdo? Esa es la mejor forma de respetarlo. Si hacemos eso, yo no sé si vamos a ganar, pero les va a costar ganar. ¿De acuerdo? Y eso es lo bonito del fútbol. No es que vamos a ganar. Vamos, Jordi! No! Je vous l'annonce, au niveau de la presse aussi, tout est calé ici, au stade municipal de Latitengou.
nous voyons des caméras pas possibles. Me he quedado clavado, he escuchado un ruido y la rodilla se me va para adentro. No sé, no puedo correr. Se va para adentro. Un coladero, tío. Un puto coladero. 4 gols de primera part. 3 en primera part. Estamos corriendo mal, un montón, nos estamos sacando el balón de encima, tenemos miedo a llegar, pero no pasa nada si perdemos, si vamos a perder. Si vamos a perder, pero coño, vamos a dar una buena imagen y disfrutar y tener balón y haceros pajitas con el balón, da igual, si la perdemos ya la recuperaremos, pero que no queme, y si me la tengo que jugar una vez me la juego y otra, no pasa nada. ¿De acuerdo? Si joder, hemos hecho 3 fuera de juego ahí, hemos salido bien, nos estamos corriendo bien. Pero estamos con miedo. Y tendría que tener miedo ellos. Ya está. ¿Qué problema hay? Estoy viendo eso. Mano, hombre, mano. Mierda. ¡Yoma! Con ganas, tío, y disfrutando, ¿eh? Aguantando el balón, no te compliques. Ya veo cambio. Aquí. Jaume, bé. Se m'estaven posant els bastons. Voilà, c'est le numéro 24 qui est à la protection de la... Bien encore joué, c'est toujours le Barça. Allez, prédiction du score. Pensant que dijous abans de marxar era el meu 40 aniversari i després d'anyets ja que porto el futbol, per molt que sigui en aquestes categories, Miqui, com tu bé saps, la veritat que una il·lusió molt gran i més que res per tota l'expedició que hem vingut, sigui Miqui Güell, sigui Jaume, sigui Jordi, la gent que des del primer dia va apostar per això, no hi ha paraules, dintre que el partit ha sigut amb molta calor, moltes ampolletes d'aigua a la banda, que això mai s'ha vist en un partit de futbol, no? Però que bueno, jo em porto les sensacions de que realment marcar Àfrica amb aquesta edat i amb aquesta gent i amb aquesta expedició tan meravellosa, la veritat que no té preu. Bé, Gómez, bé. Vinga, Albert, vinga, Ruiz, vinga! A 3 s'ha meado, hijo puta. ¡Uy! Pues, tal com dius, el resultat el de menys, perquè al final les sensacions que t'emportes són aquestes. Avui un altre dia
que quan acabes el partit veus la gent en el camp parlant amb tu, compartint, abraçant-te, i el resultat acaba sent el menys important. Sinó hem vist la il·lusió de la gent que ens ha vingut a veure, i veure les cares al vestuari dels companys ha estat una experiència meravellosa.